som estudiants de segon d'ESO de l'Escola Garbí. Ens agradaria ensenyar-vos la nostra escola des dels seus inicis. Ens acompanyeu? L'Escola Garbí va ser dissenyada per Oriol Bohigas i Josep Maria Martorell l'any 1965 a Esplugues de Llobregat. La fundació d'aquest centre va comptar amb l'ajuda d'amics i deixebles del pedagog Pere Vergés. El nom Garbí és un nom fort que té relació amb el blau intens del Mediterrani i amb els 8 vents del món. Aquesta és probablement la zona més important de l'escola, el centre de reunions de tots els professors i alumnes. És el menjador on hi dinen tots els alumnes de P5 fins a segon de batxillerat. En aquest espai se celebren obres de teatre, presentacions de càrrec, xerrades i molt més. Forma part del projecte pedagògic de l'escola formant bons ciutadans i reunir-se tots junts és una bona manera. L'escola també disposa d'unes bones instal·lacions dedicades a l'educació esportiva. Aquestes consisteixen en una piscina de 20 metres acondicionada i una zona amb 2 camps de futbol sala, 2 pistes de bàsquet i una gran. A més, els dos espais tenen vestuaris masculins i femenins amb dutxes. L'escola compta amb una biblioteca pròpia on els alumnes necessiten un carnet i poden agafar llibres per llegir o per fer consultes. A part de l'edifici principal, hi ha una segona construcció on es troben les aules dels cursos de tercer d'ESO fins a segon de batxillerat. Aquesta ampliació es va dur a terme fa 2 anys, el curs 2012-2013, ja que fa uns anys es va afegir una línia més per